Tots els col·legis de Cardedeu van constituir les meses sense incidències i la façana de l'Ajuntament no lluïa l'estelada per requeriment de la Junta Electoral Central. El matí de diumenge va ser tranquil i va tenir a veure en bona part el partit que el Barça jugava al Japó al final del Mundial de Clubs. L'ambient és passiu, és a dir, veiem gent doncs, somrient, d'altra no tant. El que sí que notem de vegades és que hi ha un cert desconeixement en el que és el funcionament de votació al Congrés dels Diputats i votació al Senat. Doncs hi ha persones que desconeixen que han de votar al Senat, desconeixen el procediment per votar al Senat, per tant, ens trobem de vegades dubtes de la gent, però en termes generals, doncs, a normalitat, vaja. Hi ha força participació, estem més o menys al voltant d'unes 230 votacions per taula, d'un total d'uns 600 per taula. Vull dir que déu-n'hi-do la participació que hi ha. Més o menys com les municipals, potser jo diria una mica més inclús. No, ara ha parat un moment perquè em sembla que estan fent el Barça i ha parat un moment, però déu-n'hi-do la gent que ha vingut i ara suposo que quan s'acabi tornarem a engegar un altre cop. Són les dues del migdia, ja tenim un 40% de participació i de moment la gent està bastant animada, la veritat. La gent ve bastant animada. El tema del Senat sí que és veritat que hi ha gent que prefereix no votar i amb el tema del Congrés no, tothom vota i no hi ha cap problema. En principi no hem tingut cap incidència. Ja veurem si tenim sort perquè hi ha masses debats i la gent rumia massa. Què vol dir això? Que rumia massa. Pensem arribar a final de mes amb el que hi hagi. A tu què et sembla? Perquè prometen molt, però la butxaca també la tenen seca. Tots són impostos que ens posen, que els paguem nosaltres, no ells. És dir que ja veurem com anirà la cosa. En tota la Cardedeu van votar 9.747 electors, gairebé un miler més que fa 4 anys. L'abstenció va superar el 26%.